L'equip espanyol de natació sincronitzada amb la mallorquina Marga Crespí competeix a Palma per preparar els Jocs Olímpics de Londres. Un grup d'inversors privats en capital nord-americà i alemany volen invertir 1.800 milions d'euros per fer un nou moll de passatgers al port de Palma. Aquesta infraestructura acolliria els grans creuers de turistes. A canvi, volen la concessió de la instal·lació durant 40 anys. El projecte s'ha presentat avui al Consolat de Mar i suposaria, segons els promotors, 40.000 llocs de feina. El projecte transformaria i modernitzaria les instal·lacions portuàries de la ciutat. La idea central és canviar la ubicació dels molls de passatgers i situar-los davant el centre de la ciutat i traslladar els molls industrials a Portopí. Els inversors, alemanys i nord-americans, que impulsen el projecte, diuen que és el moment de deixar per a la iniciativa privada projectes com aquest, ara que la inversió pública està paralitzada per mort de la crisi. A més, creuen que aquesta obra faria que el port de Palma fos el primer de la Mediterrània quant al turisme. Hace 10 años en España no era necesaria un capital privado en estos volúmenes. Hoy sí, hoy te abren los brazos, las puertas, estás bienvenido, pero hace 10 años igualmente te veían con ojos distintos, ¿no? ¿Pero para qué? Porque no es necesario, hoy sí es necesario. De lo cual es una oportunidad, ¿no? Les grans xifres d'aquest projecte indiquen que s'invertirien 1.800 milions d'euros en la transformació del port. L'obra duraria 5 anys i la concessió d'explotació seria per a 40 anys. Segons els inversors, l'execució del projecte permetria crear fins a 40.000 llocs de treball. Totes aquestes dades fan molt atractiu el projecte, ho ha dit el portaveu del govern, Rafael Bosch, que creu que podrien tramitar la declaració d'interès autonòmic per agilitar-ne les passes. Trobant que és un projecte, gairebé diria de legislatura, és un projecte amb un nivell d'inversió i de creació de lloc de feina que si s'adu endavant és un projecte de més d'una legislatura, i una valoració molt positiva, i li repeteix que un agraïment a que hi hagi inversors que creuen que les Illes Balears tenen possibilitats, evidentment tenen allò que se demostra en el propi projecte, tenen una situació estratègica. Per dur-ho endavant, el projecte necessita que es coordinin el govern, l'administració central, és a dir, el Ministeri de Foment i l'Ajuntament de Palma.